Som una llibreria infantil de Barcelona on avui es presenta un llibre amb les bruixes com a protagonistes. Si jo dic les bruixes, llibre infantil, segurament pensareu, ai, un conte on les bruixes són les dolentes de la història, hi ha una noia maca que és la princesa, no? És el clàssic i l'habitual, però tot al contrari. Avui hem vingut a parlar amb el Jordi Folch sobre aquest llibre, La maledicció de les bruixes, perquè és un llibre infantil, juvenil, però amb una tradició diferent del que són o del que van ser les bruixes. Moltíssimes gràcies, Jordi. A vosaltres per convidar-me. Oi que sí que tenim aquesta imatge sempre quan parlem de llibres infantils? Tu que sí. Portes tantíssims anys fent llibres infantils, de que les bruixes són sempre les dolentes, les lletges, les brutes, les que fan maleficis, les que enverinen, les que es converteixen en granota, tot això. I normalment són dones soles, solitàries, grans, una mica velles, no? I de fet és curiós com això passa a la història, no? Per què de la bruixa de la història passem a la bruixa de la història real de fa 400 anys que van ser executades, falsament acusades de bruixeria? Doncs perquè eren dones velles, com deies tu, soles, sense una protecció del familiar masculí, vídues, gavatxes franceses per un tema d'immigració, amb artritis, artrosis, gepa. Físicament tenien moltes característiques de la bruixa lletjota, del nas amb la berruga, que no tenim un nas considerable ni una berruga, però que semblava que podien ser les malèfiques. Però el cert és que no tenien per què ser bruixes. Eren senyores que potser, com dius tu, havien quedat vídues, vivien, portaven una vida solitària, retirada, no? I pel que sigui, a la població on vivien, algú els va dir, aquesta senyora és bruixa. No? Volem treure-la de la circulació, podríem dir. Totalment d'acord. Eren dones sàvies. Eren dones llevadores, remeieres, de medicines naturals, que de fet la paraula metzina, ho diu el Coromines, fins al segle XIII volia dir remeis naturals i medicinals. I a partir del segle XIII-XIV es converteix en verí. Aleshores, per bruixa i metzinera volia dir per bruixa, per mala dona i per enverinadora, la cosa ja era terrorífic. Home, eren dones poderoses perquè tenien coneixements que molta gent no dominava. Recorda, Alicia, que de fet la primera persona, primera dona que estudia i es llicencia en medicina és el segle XX. Estava prohibit, les dones no anaven a la universitat, no estudiaven, per tant, eren un poder fàctic important que molestava els homes. No? Uh-huh. És a dir, els metges de la població, els batlles, els jutges, aquelles dones que tenien capacitat per guarir malalties, per portar infants al món, doncs eren sospitoses de tenir un poder excessiu. Això va passar a Catalunya, és història de Catalunya, i tu has volgut recollir-la i explicar-la per gent jove en aquest llibre, La maledicció de les bruixes. Mira, em va passar que l'any 2007 vaig anar a una exposició al Museu d'Història de Barcelona que es deia Per bruixa imaginera, i vaig quedar amb la boca oberta, bocabadat, dient-me, escolta'm, hem estudiat a tots la Revolució Francesa i la conquesta d'Amèrica. Com és que ningú no ens ha explicat que fa 400 anys, no Catalunya, a tota Europa, van haver-hi 200.000 dones assassinades, acusades de bruixeria, i a Catalunya 400 dones innocents. Aleshores va ser aquell moment que vaig pensar, com és que això ens ho han amagat? Clar, qui explica la història? Els homes. Els homes. Els vencedors. I va ser en aquell moment, el 2007, i mira que em fa d'anys, vaig dir, no, s'ha d'escriure alguna cosa per aportar-ho a la gent jove. I ara, el 2022, que fa 400 anys, de l'acabament de la caça de bruixes de 1622, era el moment de treure el llibre. Aquest llibre que, com tu expliques molt bé, doncs és un llibre enfocat a la gent jove, perquè sí, la gent jove sàpiga que hi havia ja, temps enrere, segles enrere, dones molt preparades, poderoses, i que la història les va voler silenciar i treure del mig. No? Com ara, que hi ha dones poderoses que encara segueixen sent silenciades. No, en efecte, vull dir, és el pla d'estudis. Escolteu-me, que això ens ha passat a nosaltres, perquè no ho parlem. I quan el Parlament, que suposo que en vols parlar, vol portar la caça de bruixes a l'aula, doncs, escolta, donem-li un instrument més, perquè si hi ha 1.000 poblacions a Catalunya, no sé quantes escoles hi ha, posen 3.000, posen 5.000... Escolta, si els nois i les noies i els joves s'ho fan seva, aquesta causa, tu saps què significa investigar a cada poble què va haver-hi de caça de bruixes? Pot ser terrorífic i meravellós. I meravellós. Per allò de la història que ens ha estat
amagada. Amagada, no? I a més és que La maledicció de les bruixes és un llibre divertit, on els mateixos joves, quan se'l mirin, podran escollir, com aquells llibres, no sé si us en recordeu, que eren meravellosos aquells llibres que jo llegia de joveneta, igual que tota la meva generació, que anaves tu mateix escollint el final. Sí. Que allò era molt xulo, era com un escape room, però dintre d'un llibre, no? Doncs m'ha agradat molt que, perquè no, m'acceptés la proposta, perquè, de fet, Edward Packer, que va ser l'autor de Busca la teva pròpia aventura, va vendre 250 milions d'exemplars a tot el món, explicant històries a les seves filles i canviant el final, no? I en efecte, Elige tu pròpia aventura, en castellà, ha tingut moltíssims seguidors, moltíssims imitadors, i ara feia temps que estava com una mica somort, i eren aventures com a molt senzilles, vaig dir, fem-ho bé. Tenia també, Alicia, problemes de consciència de dir, escolta, un tema tan salvatge com la caça de bruixes, convertir-ho en una aventura, però vaig pensar que m'havia de posar al mateix alçada dels joves, no? Si volen entreteniment a través de la història, del suspens, del terror, per què no fer-ho? Que ells ho entenguessin i els hi arribés al cor. Amb un llenguatge proper amb ells, sí. Oi que sí? Amb aquesta mena de lloc, de llibre joguina, podríem dir, sí, perquè és un llibre joguina. Sí, és un llibre laberint, en efecte. De laberint. Un llibre interactiu. No. Uh-huh. De fet, no el llegiràs tot. Cada capítol té dues continuacions. Depèn del que tu agafis, o et pots morir, hi ha 8 maneres de morir, per tant, fora del llibre, o pots seguir, però han passat moltes coses. Records de la Guerra Civil, el Pou dels Lladres, una biblioteca, homenatge a Umberto Eco, com un llibre enverinat, que quan passes pàgina, vés en compte, no? Això és un gran homenatge a Umberto Eco, com un llibre que adoro, no? De manera que sí, una sèrie de claus per dir, uau, quina aventura més trepidant. Tot i que diré, Alicia, que sí que he practicat a mi mateix la censura. Sí? Per què? Perquè les tortures a les dones sàvies eren tan bèsties que no és que els volgués protegir, però... Que era una mica sàdic, no?, posar-ho al llibre, això, tan explícit. Mira, hi ha un moment que les pobres dones, ho podem explicar, els nostres espectadors són adults, escolta, els posaven una pera vaginal, una parella que la vas obrint, és a dir... Clar que havies de denunciar les teves veïnes. El dolor era tan insuportable o que et pengessin per darrere, no? I no m'he volgut posar de que, escolta'm, ja hi hagi una investigació més profunda que el docent una mica s'engresqui. No es pot explicar tot en un llibre. No, i que no. Hem d'intentar obviar coses que són molt escabroses i molt bèsties, no? Sí. Tot i que, evidentment, van ser veritat. Tu t'has documentat molt bé, perquè sé que no has contat amb historiadors, amb col·legues del món universitari que tenen, vull dir, documents, sí. No? Sí, jo quan vaig descobrir, Alicia, aquesta exposició, vaig dir, som-hi. I vaig començar a comprar llibres de bruixes, però no de nens, sinó del fenomen, no? Vaig conèixer el Pau Castell, l'historiador, autor de la tesi doctoral multipremiada, coneixia l'Agustí Alcoberro, que tenim una amiga en comú, i vaig pensar, escolta, posem-nos-hi. Per tant, no volia fer una tesi doctoral que ja està feta, però sí, un llibre molt ben documentat, amb molta història, però que passi d'una manera molt natural, no? De fet, el llibre, matemàticament, era complex de fer, perquè... Totes les històries, malgrat tu te'n saltis algunes, havies d'anar al final al procés de 8 dones que expliquen cadascuna com era el tema de les medicines, de les medicines, com eren les tortures, com eren els processos, qui guanyava diners amb la venda de dones, i va ser això. No? Vull dir que tot el llibre porta, finalment, a un fenomen històric que són dones que han estat... filles de les dones mortes, i clar, elles reivindiquen el poder de la dona. És un llibre molt feminista i molt reivindicatiu. Home, la figura de la bruixa d'un temps cap aquí és veritat que està molt vinculada al feminisme i a la reivindicació de la personalitat de la dona. No? Totalment. I quina ràbia, no? Quina ràbia també que hem hagut d'esperar 400 anys perquè se'n parli. És a dir, quants temes universals no passen pel nostre costat sense que ens n'adonem, no? I quina perversió als contes, no? Que aquelles dones intel·ligents, independents, que són protagonistes de la seva vida i que no depenen de cap príncep, no? Les hagin sempre relegat a viure solitàries en un bosc, que siguin lletges, que no les estimi ningú, no? Oi que sí? Que pervers, no? I que dius tu abans, sense protecció masculina. Hi ha un cas, l'any 1609, a la Purdi, que és a prop de Biarritz, al País Basc francès, de Pierre de Lancre, que és un jutge de Bordeaux, que va en aquesta població, 1607-1609, i comença a trobar bruixes i bruixots, però, escolta, arriba a acusar 3.000 persones i una quantitat de nens impressionants. Què passa? Que els marits de les dones estan pescant, són pescadors a Terra Nova, una zona propera. Uh-huh. Quan s'assabenten que estan acusant les dones de bruixeria, escolta, que en mata 80, Mata 80 bruixots i bruixes. I acusa 3.000 nens, és a dir, s'ha d'estar grillat. I ell explica encara a les seves memòries que eren dones que els agradaven molt les pomes.
que prenien molt suc de poma, que eren filles d'Adán, i que seduïen a l'home. I amb això, escolta'm, quan arriben els mariners... Clar. Camars, ajudeu-me. Dones sense protecció masculina, dones vídues, solitàries, poderoses. És a dir, dones, clar, dones que eren més, bueno, més propenses o més vulnerables a qüestions com no aquestes. Tenien protecció. No tenien protecció. No? Però totes aquestes coses s'aprenen en aquest llibre de Jordi Folch, La maledicció de les bruixes, i com veieu, doncs, ho ha presentat tot en forma d'aventura perquè la gent jove ho visqui com un escape room, no? Com un laberint on tu esculls el final de cadascun dels capítols. Totalment. Això és molt xulo. Sí, no, molt i Alice, una cosa, és a dir, un llibre bo no és només per nens o per joves. Qui llegeix El petit príncep? Tota la família. Jo, ja que estem a les portes de celebrar el Dia Mundial de la Lectura en Veu Alta, demano a les famílies, agafeu el llibre, passeu-vos papers, fragments, i feu una experiència lectora important. Que el llibre no és una cosa que llegeixi a les escoles, és una cosa de la qual els pares n'han d'estar assabentats per compartir aquesta experiència lectora. Ora, i a més, què fem sempre? Si fem, i som un exemple pels nostres nens, llegint, ells també tindran, doncs, clar, quan siguin més grans... És que hi ha una vella campanya costum, publicitària, Alicia, de que si no et veuen llegir, no llegiran ells. Ah, si et veuen tot el dia, escolta, enganyant el telèfon mòbil, sí. No anem bé. No anem bé, no? No anem bé. Què els hi podem exigir amb ells si nosaltres no som exemple, no? Totalment, el de sempre. Totalment. Bueno, nosaltres hem vingut també, a més, avui, en aquesta llibreria infantil de Barcelona, perquè es fa una lectura en veu alta, que xulo. Precisament, no? Amb diversos personatges, el que fa de vella, el que fa de procurador... amb un talent i amb una actitud disciplinada, dura, rigorosa, que fa por. Vull dir, és una experiència molt maca, també, perquè penjarem a les xarxes i penso que la gent en pot gaudir molt. La maledicció de les bruixes, un llibre per passar-ho bé i per aprendre amb la lectura d'una manera diferent. Com s'ho ha pensat el Jordi Folch, que porta tantíssims anys presentant llibres infantils, amb premis, un home cansat moltíssim d'història, però també de fer-ho passar bé la gent jove, a través de la lectura, el qual és d'agrair moltíssim. Moltes gràcies, Alicia. Gràcies. Escolta, això de bruixota ja m'ho quedo per mi, eh? Per tu, i aquesta bruixeta que ha fet una artesana, que es diu Vanessa Marín, de la dels contes, eh? Perquè les bruixes no volaven, no volaven, no? No volaven. Mira que maco. Una bruixa de les de veritat. Gràcies. Vosaltres.